El que volem amb Malalts Oblidats és apropar al ciutadà a 6 malalties oblidades i a les persones que la pateixen en països en desenvolupament. Són persones pobres, sense recursos, i que no tenen accés a medicaments ni a diagnòstic que els hi pot salvar la vida. Aquestes 6 malalties es cobren cada any la vida de més de 2 milions de persones. Això vol dir que quan passi el dia d'avui i hagin tancat aquesta exposició hauran mort unes 8.000 persones. Estem parlant que tindríem gairebé un Haití cada mes, 240.000 persones, i en aquest cas sense que hi hagi resposta per la comunitat internacional. Aquestes persones que pateixen aquestes malalties són pobres i per tant no representen un mercat per un sistema d'investigació i desenvolupament enfocat directament amb els beneficis econòmics. En els últims 5 anys, de les 6.000 patents que hi ha hagut farmacèutiques, només un 1,3 estava relacionada amb aquestes malalties, no? I això que afecten a milions de persones, que són del sud, per tant són la majoria de casos causes de mortalitat que al nord no ho serien. El tema del canvi d'hàbits i el canvi de la mentalitat amb el nord és un tema cabdal, i que les propostes que sempre fa de sensibilització i educació sense fronteres a la ciutadania jo crec que arriben a explicar amb tot el detall el drama que vosaltres esteu treballant, no? Quan parlem de malalties oblidades estem parlant de persones oblidades pel sistema d'investigació i desenvolupament, i aquí tenen responsabilitat tant la indústria farmacèutica com les institucions públiques d'investigació, que també podrien investigar per aquestes malalties i no ho fan, pels governs, com donants de fons, però també com actors del sistema que cada vegada està condicionant més el reforç de les patents i per tant estan dificultant la producció i la distribució de genèrics. Per això es diem que encara que una persona estigui afectada de Chagas, de malària o de sida, també morirà d'oblit.